L'esmena que hem presentat, per tant, no té a veure amb el fons de la qüestió, sinó en posar sobre la taula un tema que considerem important que tinga presència. Perquè a banda de replantejar la política d'accés a l'habitatge, on evidentment tots tindrem el nostre punt de vista, el mínim que es pot exigir al Consell és que complisca el que ell mateix es va comprometre a complir. Per això volem incloure com a punt de la moció l'exigència de que el Consell faci efectiu de manera immediata el pagament de les ajudes a beneficiaris de les vivendes VPO. Ajudes que estan contemplades en el Pla Autonòmic de Vivenda i veiem amb preocupació que just esta setmana s'hagin llevat 7 milions d'euros del seu pressupost per a pagar l'ERE de l'IPSA. Estem parlant d'ajudes que van ser concedides en els anys 2008, 2009 i 2010 i que encara no han sigut abonades, és a dir, des de fa 4 anys. Ajudes destinades a persones que complien amb els requisits dels habitatges socials i que, per tant, no es troben en una situació econòmica bollant. Molts d'aquests afectats el que van fer ja és el que van fer, ja que necessitaven els diners, va ser a acudir a entitats bancàries que tenien signats convenis amb la Generalitat per a obtindre una pòlissa de crèdit. M'agradaria contar un cas en particular que hem conegut i que m'agradaria compartir perquè es puguin fer una idea de la situació en la que es troben aquestes famílies. Es tracta d'una persona afectada amb una ajuda concedida de 9.000 euros en 2009, que en 2010 va anar al banc perquè encara no havia cobrat, i subscriu una pòlissa amb un 4% d'interessos. Passen els mesos i continua sense cobrar l'ajuda per part de la Generalitat. La situació s'allarga tant que arriba la data de venciment i des del banc li diuen que no pot renovar-se, que ha de tornar els diners. Per tant, una persona amb una ajuda de 9.000 euros ha de buscar-se la vida en uns pocs dies per a tornar els 9.000 euros més tots els interessos. I clar, cada dia d'impagament repercutís en un 20% més d'interessos. Al final, com sol pensar, van ser els amics i els familiars els que van haver d'ajudar a aquesta persona. Resumint, la Generalitat no paga les persones que tenen ajudes concedides des de fa anys. Les ajudes, les persones afectades que han demanat un avançament han de tornar els diners al banc. I la banca sempre guanya, senyories. Com este cas, n'hi ha molts, moltíssims. I em consta que ho saben, perquè el síndic de Greuges ha aprovat moltes peticions en què es demana no només el pagament de les ajudes, sinó també el pagament dels interessos repercutits. Els conto este cas en particular perquè realment han d'entendre el que hi ha darrere de cada expedient que tenen guardats en un caixó mentre paguen sense cap tipus de dilació al senyor Eccleston. I després hem de llegir titulars com la Generalitat mobilitza 90 altos cargos per explicar els recortes. Això no l'entrac als càrrecs en lloc d'explicar les retallades i el que haurien de fer és atendre aquestes famílies i no dedicar el seu temps a contar que bonito està tot i que tot està molt bé, sinó a buscar solucions i ràpidament. I si no hi ha diners perquè tenim un mal finançament, apliquen des d'avui mateix la resolució aprovada ahir i no s'esperen al 2015. Demanen els diners que ens pertoquen i no gasten els diners en Ecclestones, Balmors i companyia mentre n'hi hagi una sola ajuda impagada. Res més, moltes gràcies. Gràcies, senyor Ferri. Muchas gracias, señor presidente, señoras y señores diputados. En primer lugar, decirle a todos los miembros de la oposición que, sinceramente, de sus discursos se desprende que la única verdad aquí es que ustedes están encantados con esta situación que están viviendo más de 5 millones de parados en este país. Están ustedes encantados porque eso les permite hacer lo que mejor se les da, que es radicalizar su discurso. Eso es lo que a ustedes de verdad les gusta, esa política de quemar la calle e intentando manipularla. Mire, señorías, les voy a decir una cosa. Una cosa es estar con la calle y proteger a la ciudadanía y otra muy distinta es lo que hacen ustedes, intentar manipularla y meter cizaña constantemente. Eso es lo que se desprende de su discurso todos los días aquí en esta tribuna, señorías.